Bon dia. Estem reunits aquí perquè de l'obra cultural balear, la delegació de l'Alcúdia, la delegació de l'Alcúdia volem fer una instància juntament demanant que Antoni Maria Quer Benteol el nomenin fill predilecte de l'Alcúdia. Antoni Quer Benteol va ser conservator, va ser represaliat, el varen detenir en el 36 i posteriorment el varen afusellar amb Antoni Mateu, en Alexandre Jaume i en Emili Darder. És un home que va fer moltes coses pel CUDI. Considero que qui ha de parlar del que va fer pel CUDI és en Joan Sobrina, que és qui va fer tota la documentació i va fer el dossier, i en Joan Borderà 4 pinzellades del que Antoni Maria Quer Benteol va fer pel CUDI. Bé, jo som Joan Sobrina, investigador local, i volia parlar un poc d'Antoni Maria Quers. Aquí a la casa pairal, diguem, i ell era un empresari i polític. Una família molt arrelada a Alcúdia, que tenia negocis amb en Joan Marc i van acumular un important patrimoni i fortuna. Tenia una relació molt amb Alcúdia, perquè ja he dit que aquí era la seva casa pairal, i solien venir en estiuetjar, i l'any 1931 va oferir aquí a l'Ajuntament fer unes escoles noves i la seva família aportava una quantitat de 25.000 pessetes de part de sa mare i 5.000 pessetes de part seva. Però al final, per problemes administratius i burocràtics, no se va arribar a fer. Dia 19 de juliol al matí, ell era empresari i polític d'Esquerra Republicana. I jo destacaria d'ell el seu humanisme i un home amant de la pau. Era un home molt compromès en la societat de l'època i de la gent. Desgraciadament, dia 19 de juliol el varen detenir en aquesta casa de matí i el varen tancar. Varen fer un judici sumari i ja saben tots, juntament amb en Antoni Mateu, Alexandre Jaume i Emili Darder, el judici van condenar a mort. Un assassinat es va fer el dia 24 de febrer a la matinada a Palma. I una injustícia, i jo crec que Alcúdia li deu una, perquè aquesta família se mereix aquest reconeixement de fill predilecte, i molt més, perquè ell va fer molt per la gent d'Alcúdia. Moltes gràcies. Ara el seu fiol, Antoni Quer, mos dirà 3 paraules, diu, o una i mitja m'ha dit, que no m'hi volia dir. No, 2 i mitja. 2 i mitja. Bon dia. Hem sentit dir moltes vegades que una persona no és totalment morta mentre que algú se'n recordi d'ell. Això és totalment veritat. En aquest moment jo me trob com a fiol i com a nebot d'Antoni Maria Quers Benteol aquí, i vull donar les gràcies a aquestes persones d'Alcúdia que, sense ser familiars seus, s'han recordat d'ell i li volen fer un homenatge demanant a l'Ajuntament que el nombri fill predilecte. Voldria dir que el fet que hi hagi persones no familiars que hagin fet aquest gesto demostra que efectivament qualcú se'n recorda d'ell i no necessàriament un familiar. I per això els dono les gràcies. I m'atrevesc a dir que inclús si l'Ajuntament no vol o no pot nombrar el fill predilecte, jo ja estic content de veure que és un home que encara, 84 anys després de que se n'anés i morís, encara se'n recorden d'ell. Moltes gràcies. Ara entrarem